Com ens podem unir a una videotrucada de Jitsi Meet? En aquesta videocàpsula aprendrem a unir-nos a una videotrucada amb l'aplicació Jitsi Meet. Has rebut un enllaç per a una videotrucada a Jitsi Meet? Entrem-hi! Si t'han enviat un enllaç a través del correu electrònic, només hauràs de fer-hi clic a sobre per entrar a la videotrucada. Hi haurà vegades que, en lloc de videotrucada, hi haurà la paraula reunió, però no pateixis, significa el mateix. Prem l'enllaç de color blau i emplena la informació que et demanen a continuació, que generalment serà el teu nom, l'ID i la contrasenya. Aquests dos últims camps te'ls haurà de proporcionar la persona que t'ha convidat, altrament no hi podràs accedir. Un cop ens trobem a dins, comprovem, abans de parlar amb els altres convidats, que la nostra càmera i micròfon estan encesos. Provem les opcions necessàries, en el cas que en tinguem més d'una, fins que estiguem segurs que tot estigui correctament instal·lat i els altres participants ens puguin veure i escoltar. Quan ja hagis acabat la videotrucada i vulguis acomiadar-te, toca sobre el botó de color vermell que veuràs a la part inferior de la pantalla. Si t'han convidat a una videotrucada de Jitsi Meet a través del WhatsApp, et recomanem primer descarregar-te l'aplicació Jitsi Meet al teu telèfon mòbil. És molt senzill. Si no tens instal·lada l'aplicació de Jitsi Meet al teu dispositiu, la podràs descarregar des de la botiga Play Store, el lloc on trobaràs totes les aplicacions que et vulguis descarregar al teu mòbil. Només has d'escriure Jitsi Meet al buscador de Play Store i instal·lar-te l'aplicació. Un cop la tinguis al teu telèfon, la buscarem i farem clic a sobre la icona. Si has rebut un enllaç per iniciar una videotrucada de Jitsi Meet a través de WhatsApp, només caldrà que premis sobre l'enllaç per accedir-hi. Quan ja estem dins, ens preguntaran si permetem a Jitsi Meet gravar l'àudio i capturar la imatge. Haurem d'indicar permetre, ja que, si no, els altres participants no ens podran veure ni escoltar. Si vols convidar a més participants, hauràs de clicar el botó blau que trobem al mig i a sota de la pantalla. Se'ns obrirà una sèrie d'aplicacions i hauràs d'indicar per quina vols convidar les persones que desitgis unir a la videotrucada. Envia l'enllaç de la videotrucada per la via que et sigui més fàcil, com per exemple per WhatsApp. Si has escollit, per exemple, WhatsApp, l'enllaç de la nostra reunió s'enviarà en format missatge a través del chat. L'altre participant, simplement, haurà de fer clic sobre aquest enllaç i ja es podrà comunicar amb nosaltres a través d'una videotrucada de Jitsi Meet. Quan ja hagis acabat i vulguis acomiadar-te, fes clic sobre el botó de color vermell que trobaràs a la part inferior de la pantalla. I fins aquí la videocàpsula per saber com entrar a una videotrucada de Jitsi Meet a través del correu electrònic i del WhatsApp.